David. Bueno, què passa, pelailles del xúquer? Soc René i res, m'ha fet un canal de YouTube perquè estic molt avorrit últimament i dic, què colló? Si sóc un pallasso i m'agrada fer tonteries, pues què menys que gravar-me i penjar-ho a la red i que se riga la gent i així ja pues, la reputació pues, va disminuint i millor, no? Millor pa vosaltres, fills de putes. I res, joder, me posat manera curta, tío, i un fred que pega, macho. Bueno, i res, i demà són paelles, no? Demà són paelles. Demà paelles, demà paelles, ahí, a bufar-se, i festeta, i cubata va casi, xupita bacallà. Comença la festa a les 12 i l'acabes... quan l'acabes? Quan l'acabes? No s'acaba, és que no s'acaba. Dura hasta el dilluns, perquè la ressaca entra, és que la ressaca entra en lo que és la festa de merda. No, en serio, la festa està bé, la ressaca és una merda, però la festa està bé. El que passa que enguany diuen que plou, no? Enguany plou, macho. Mala merda, tío. Si plou és una merda, però és que mai ha plogut, entonces no sabem si és una merda, potser és millor, no crec, però és que mai ha plogut i no crec que enguany ploga, en serio. Perdoneu esta discussió de ploure, però és que estic estudiant ciències ambientals i no puc evitar-ho. És com si m'eixi el meteorólogo que tenim tots dins i m'expresse com un animal. En fin, lo que sí que m'agradaria anunciar a totes les persones que veuen este vídeo és que sí, que el país està molt bé, però és que enguany espero no veure tants xiquets com altres anys, en sèrio, perquè és que és difícil en recordar-se perquè a aquestes hores ja vas molt perjudicat, però sí, aquestes imatges com que t'impacten un poquet en els ulls, no? Perquè és que veure xiquets de 12-13 anys, l'edat de les meves cosines, bufats però per terra, però super ultra perjudicats. A mi això, és que se pot passar la bufa, però en qüestió de segons. Dóna molta llàstima i és una llàstima que els pares no es vigilen tant. En 17-18 anys, vale, perquè és que tots mos han bufat a aquesta edat, mos hem agarrat un pet de collons, però és a aquesta edat, no sé com està. En fi, després de tanta merda intel·lectual, no, que m'hi deixa a mi, que zero, és igual a zero, pues, no res, volia presentar-vos el canal, dir no sé què de paelles, fer una presentació d'esta careta, Perdoneu si me trabe al principi, però és que estic gravant en un portàtil i és que me veig la cara i la veritat és que soc irresistible, no ho neguem, és que soc irresistible, En fi, ja està bé, que estic gelant-me, i mos veiem demà en paelles, Ale, a cuidarse, a cuidarse. Y ya el que me convida un chupito lo agradeceré mucho. Au, chiquets.